la torre està bé, per tant ja queda tancat. Per cert, hi ha molta diferència d'alçada entre els dos segons de la torre, eh? El que queda d'esquenes a l'Ajuntament és molt més alt, evidentment per compensar l'alçada dels terços, que també són considerablement molt diferents d'alçada. Clar, és a dir, per una banda hi pujarà un sitgetà i un vilafranquí, el sitgetà és més alt. El Juli de Sitges, i per altra banda doncs el Mata, que és més baixet, com tothom sap, i per tant això fa que es compensi. I fins i tot que la torre queda més baixa. Sí. La rengla queda una miqueta més baixada, no queda tan alta. Clar, això fa, Pep, aquesta doble entitat i aquest doble joc que fan els castells de Vilafranca en aquest castell. És a dir, jugar-lo com si fossin dues entitats separades. Aquestes mans que ja l'agafen cap a la banda del davant, amb el Sergi Via. Per cert, que hem vist per aquí fora la pinya un membre destacat dels pes de terços dels verds, que és l'Antonio, que va amb el braç trencat. Sí. Hem vist que avui no pujarà. Explicarem per què. Després ho explicarem. Saps per què? Per què? No ho saps? No. Va, us ho explicaré. No es va fer mal fent castells, no, es va fer mal a Tarragona després de l'actuació. Es va enfadar i amb una d'aquestes mitges rabietes perquè havia de tornar cap a casa, perquè s'ho passaven molt bé de gresca a Tarragona, amb la colla de jove de Tarragona, van sopegar i va picar de mà amb una porta. El donen per bo ràpidament a la primera. Anem a recordar, 6 descarregats en la historial dels castellers de Vilafranca. En porten 2 aquest any. Volen descarregar el tercer. Seria la primera colla que descarregaria 3 5 de 9 en una temporada. Superarien en 5 de 9 descarregats a la colla Vella de Sigues de Valls i s'aproparien als millors de Terrassa. 15 col·locats del 5 de 9 folre. Ràpidament 6 anys cap amunt. Ho fan pràcticament el 5 a l'hora. No deixaran que el 5 se'ls allargui molt de temps i veurem, Jaume, quan entrin 6 anys, com estan les mides. Les mides, en quant a torre, segueix estant un palet més baixeta, serà més baixet tot el castell, pràcticament perquè ho intentaran compensar a nivell de dosos. Aquests dosos, que són els que ara estan sobrepassant el pis de 6 anys, tancaran els pollegons i, per tant, donaran les mides de la construcció. Una construcció que està molt ben compensada a nivell de folre i que té la seva, podríem dir, màxima dificultat en el pis de quarts de la torre. El pis de la torre, estan enrampat. Atenció també oberta a l'esquerra del 3, però atenció que ja tenim els aixecadors d'ara. Els verds van aguantant, aquest 5 de 9 es carregarà. Atenció, els castellers de Vilafranca fan la primera aleta, va a passar la torre, una torre enganxadeta al 3. L'hauran de treballar, atenció, 5 de 9 folre, carregat dels castellers de Vilafranca. Serà una baixada complicada, però els verds tenen capacitat per salvar-la. Atenció ja a l'enxaneta i els aixecadors, que tocaran a sobre del folre. Sortiran els 4 dosos. La torre va aguantant-se com pot, una torre que ha quedat molt desigualada. Els verds troben ja el pis a dosos, sortiran 6 anys i els castellers de Vilafranca acaben de fer història sent la primera colla que descarrega 3 5 de 9 en una temporada i descarreguen el 7è del seu historial, 5 de 9 dels castellers de Vilafranca. Bé, i ara a toro passat podem veure el que hem dit abans, que els castellers de Vilafranca intentarien jugar la torre de manera separada, jugar-la com si fos una entitat diferent. Això els permet moure-la d'una manera i moure les peces de tal manera que el 3 jugui sol, i això és la clau d'aquesta construcció. I d'aquesta manera els castellers de Vilafranca, Pep, em dona tota la impressió de que cada vegada que vulguin podran fer aquest castell.